La finalidad principal de la evaluación de la calidad educativa es la mejora de las oportunidades de aprendizaje de los estudiantes. Y para eso es importante contar también con la participación de profesores y estudiantes. Para ello es necesaria la elaboración de instrumentos de evaluación específicamente adaptados a los contextos educativos a fin de que se generen evidencias sobre las mejoras implantadas. Y es necesaria también contar con la participación de estos dos colectivos. Uno de estos instrumentos es esta rúbrica para valorar la calidad informativa de las guías docentes. El diseño de la rúbrica reunió un grupo de profesores y estudiantes y se desarrolló prácticamente a lo largo de un mes. Se partió de una propuesta inicial elaborada por uno de los profesores que luego se sometió a análisis y discusión por el resto de los participantes. Se utilizó para ello una aplicación informática en línea implementada para diseñar y utilizar esta y otro tipo de rúbricas. Después, dos investigadores analizaron las versiones previas de la rúbrica, así como los argumentos esgrimidos por los participantes, y su estudio se centró en tres aspectos: el modelo educativo subyacente, las características técnicas de la rúbrica y, por último, los principales focos de controversia. En el proceso de elaboración de la rúbrica, el modelo educativo subyacente no generó controversias entre los participantes porque todos ellos compartían un interés por la investigación en educación y por la innovación didáctica. El resultado más relevante del estudio fue la importancia de proceder de un modo consensuado a diseñar la rúbrica, y este trabajo consensuado es fundamental para desarrollar la reflexión sobre el propio ejercicio docente. Acrecienta una conciencia más profunda sobre la importancia del proceso educativo, incrementa el conocimiento técnico y alienta un mayor compromiso con esa empresa colectiva que es la mejora de las titulaciones. Y esta rúbrica es un recurso importante para recopilar evidencias sobre el funcionamiento de los planes docentes, para orientar actuaciones de mejora futura, incluso para anticipar los posibles resultados de fases de evaluación sucesivas. L'avaluació condiciona els resultats de l'aprenentatge, i això perquè és així perquè l'alumne estudia precisament allò que pel pla docent coneix que se li ha d'avaluar. Per tant, és una eina poderosa per treballar aquesta avaluació per competències que avui es recomana i és interessant que així es faci. Proposem una estratègia d'avaluació amb la qual s'avalua d'una banda les pràctiques i en paral·lel o conjuntament la competència transversal anomenada responsabilitat i capacitat d'aprenentatge. Com es fa això? Es fa mitjançant uns punts d'avaluació molt ben triats, molt ben treballats, molt precisos, que avalua conjuntament d'una banda l'alumne, que s'autoqualifica, i d'altra banda el professor. Després ja es fa un estudi a veure la dispersió que hi ha entre les dades d'uns i dels altres. L'instrument d'avaluació que utilitzem és una rúbrica que inclou ítems per qualificar coneixements, pròpiament dit, de les pràctiques de laboratori i ítems per qualificar el que són els elements de responsabilitat adquirits. Com funcionem amb aquesta rúbrica? Bé, el professor que vigila i que assessora les pràctiques l'omplena en format paper i, per part seva, l'alumne l'omplena i la penja amb la plataforma Moodle, el campus virtual de la web. Detecta que l'alumne està satisfet i que realment això és així perquè veu que intervé amb la seva qualificació final, intervé amb la seva valoració. D'altra banda, però, el professor no perd el control del que seria el procés d'avaluació global. El més important és que no hem detectat diferències estadísticament significatives entre els resultats aportats per les rúbriques dels professors i les aportades pels alumnes.
En conclusió, jo penso que aquest sistema de coavaluació és una eina poderosa, és una eina que ja hem vist que està validada i funciona i que pot representar un canvi potser en la mentalitat de l'avaluació de cara a un futur. Creiem que aquesta proposta d'avaluació és aplicable, trasladable a d'altres assignatures. De fet, ja tenim l'experimentació realitzada en 5 assignatures més de pregrau del nostre departament i inclús hem anat una mica més enllà i hem extrapolat aquesta sistemàtica d'avaluació a un curs de postgrau i a un màster.